Soc el Mario. I jo el Soleil. Ahir vam anar a l'homenatge que es va fer a Lluís Companys i ens van fer una xerrada sobre la seva història i el seu afusellatge. El senyor Matamala va explicar la vida de Lluís Companys i quan vam cantar l'himne dels Segadors va entregar les arribar al major benestar per tothom, per la gent gran, pels nanos, pels joves, que és en definitiva el que volem, viure normals i viure bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Si us sembla, ara passaríem per temes de temps i d'horari de les escoles que han de plegar, passaríem a fer el cant dels Segadors i llavors faríem l'ofrena floral. Però jo, si em permeteu 15 segons, voldria agrair la implicació i la participació a tant d'entitats, associacions, escoles i grups polítics, realment, perquè aquest acte d'avui fa molt goig. I poca cosa més a afegir, perquè amb la magnífica explicació que ens ha fet el Lluís, poques coses queden per poder dir, no? Però sí, dues tontorietes. Una és que estem parlant del 74è aniversari de l'afusellament de Companys i sembla que 74 anys sigui molt temps. Però 74 anys són l'edat que potser tenen algunes persones que hi ha aquí, dels nostres pares, dels nostres avis, per tant no fa tant temps. Per tant crec que és molt important que tinguem en el record el que va passar, el que va significar i el que pot arribar d'una manera o altra també a significar. I una altra cosa també, buscant entre el que s'ha dit, una cosa que no s'ha dit és que també m'agradaria que aquest homenatge, aquesta commemoració que estem fent ara amb els Lluís Companys, la fem extensiva a totes aquelles persones que d'una manera o d'una altra també van donar la seva vida o van lluitar per aconseguir les llibertats, i en aquest cas la llibertat de Catalunya. Per tant, si us sembla, abans de cantar els Segadors, i amb el vostre permís, visca Catalunya! Licència per fer 6 habitatges des del començament d'any. A Manresa pràcticament no es mou cap totxo per fer habitatges nous, per 6è any consecutiu. Igualada regala 25 hores de pàrquing als ingressats a l'hospital. L'Ajuntament d'Igualada ha signat un conveni amb la Societat Igualadina Municipal d'Aparcament perquè a partir del 1 de gener del 2015 els veïns de la capital de l'Anoia que hagin d'ingressar a l'Hospital d'Igualada tinguin 25 hores d'aparcament. El domingo, día 12 de noviembre de 2014, Marc Márquez gana por segunda vez consecutiva el Mundial de MotoGP. El piloto catalán de la escudería de Repsol gana por segunda vez y sigue batiendo récords con solo 21 años. Márquez, que ya fue campeón del mundo de los 125 centímetros cúbicos 2010 y Moto2 2012, y ya tiene los 3 campeonatos de motos. Entre las opciones que tenía Marc Márquez de proclamarse campeón del mundo, matemáticamente estaba la que le obligaba a concluir por delante del italiano Valentino Rossi. Y ahora paso el turno a mi compañero para que hable de Jules Bianchi. El joven piloto de la escudería de Marussia Team sufrió en Suzuka un accidente con su Fórmula 1 y está en coma en el hospital de China. En la vuelta 66 de la carrera de Suzuka, su compañero Adrián Sutil se salió en la vuelta anterior en el mismo tramo. Al quitar la bandera amarilla de retirar el coche de su compañero, Jules, a 220 km/h, se le fue el control de su Fórmula 1 y se chocó contra la rueda. Som les presentadores dels esports de Cins Cardaner, la Judit Llull i l'Ester Garcia. Us explicarem les preparacions de la Bruixa d'Or de Manresa que jugarà contra el Barça. Els jugadors de la Bruixa van tindre unes preparacions físiques fetes per Xavi Sena. El nord-americà Darren Monroe està esperant les seves proves, que li van fer els bessons que van ser lesionats a la final de la Lliga francesa. Aquest dimarts, 14 d'octubre, els de la Bruixa van competir contra el Barça a les 8 de vespre, que van perdre de 9 punts. Hola, avui us explicarem una notícia important que va passar el passat 13 d'octubre i que podia haver estat molt perillosa. Durant la matinada del dilluns hi va haver 8 terratrèmols, els quals alguns de molt poca potència i d'altres més forts. El més fort ha estat a prop de la costa de Nicaragua, d'una profunditat de 89 km i un 7,2 en l'escala Richter. Hi ha hagut 10 edificis amb danys lleus, però cap persona ha resultat ferida. Per al dimarts següent es van suspendre les classes per totes les escoles per estar més segurs de que no hi pugui haver cap més.
Els bombers, la defensa civil i la policia han estat investigant el cas i perquè no sorgeixi cap tsunami, el govern ha declarat alarma groga a tota la costa del Pacífic del Bon dia, jo i la meva companya Cristina us informarem sobre les previsions meteorològiques. En el temps d'avui us informem que el que queda de setmana serà uns dies una mica més calorosos, com avui dijous dia 16. Les temperatures comencen a pujar. Les temperatures més altes seran sobre els 27 graus. I les més baixes al voltant dels 12. Sobre les 8 del matí hi haurà una mica de boira i núvols, però sobre les 2 del migdia el sol començarà a sortir i els núvols marxaran. Aquest divendres 17 comprovarem que les temperatures seran les mateixes, però a comparació del dijous n'hi haurà més núvols per al mig. Per aquest cap de setmana les temperatures pujaran al voltant dels 29 graus i serà un cap de setmana més calorós. Fins aquí les previsions meteorològiques.